Bona tarda. Terrassa ha celebrat amb una festa popular la presentació oficial de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. En els parlaments, el bisbe de Terrassa i l'alcalde de la ciutat han coincidit en destacar la importància d'elevar al món el ric patrimoni local. Ara la Generalitat haurà de triar quin patrimoni català defensarà davant Madrid, que en el seu torn haurà també de decidir quina proposta presenta a la UNESCO. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer la resta del més destacat aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa celebra la seva Assemblea General Ordinària 2015. La reunió ha servit per ratificar les persones que s'han incorporat a la Junta, que ha patit canvis en els darrers mesos. El Terrassa s'endú un valuós empat a 2 contra el Masnou, que els situa sisens a només un punt del play-off. Abans del partit, els jugadors van sortir amb una pancarta en contra del propietari del club. Pierrot Teatre de Centelles guanya el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. El jurat ha valorat la naturalitat, la sensibilitat i la interpretació dels actors i actrius. Una festa popular ha obert el camí perquè la Seu d'Ègara sigui patrimoni mundial. La Generalitat ara ha d'escollir la candidatura catalana i el Consejo del Patrimonio Histórico la proposta espanyola que arribarà a la UNESCO. L'acte, fet aquest divendres, ha comptat amb un concert de viles i la interpretació de la sardana Seu d'Ègara. Terrassa ha celebrat amb una festa popular la presentació oficial de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. L'acte ha començat amb un concert de viles en forma de crida a la plaça del rector Homs, a càrrec de Marc Pulido. Després, ja a l'interior de les esglésies, la cobla principal de Terrassa ha interpretat la sardana Seu d'Ègara, una composició de Joan Lluís Moreleda, feta expressament per a l'ocasió. Amb lletra de Miquel Pujador, la sardana ha estat interpretada pels membres de Terrassa Ciutat Coral i ballada per l'agrupació folklòrica Amunicrits. En els parlaments, el bisbe de Terrassa i l'alcalde de la ciutat han coincidit en destacar la importància d'elevar al món el ric patrimoni local. Aquest patrimoni fonamenta la seva importància en el fet de ser el conducte per vincular la gent amb la seva història. Encarna el valor simbòlic de les identitats culturals i és la clau per entendre els altres pobles. A la vegada contribueix al diàleg entre civilitzacions i cultures, a més d'establir i ajudar a mantenir la pau entre les nacions. Aquestes pintures agarenques o terrassenques són un fragment de la història de la humanitat, un fragment amb un valor universal, a més del local, nacional o europeu. I això és el que estem disposats a aconseguir que reconegui per part dels experts mundials de la UNESCO, el caràcter universal de les pintures murals de la Seu d'Ègara, enteses, evidentment, en el context de tot aquest conjunt monumental. L'acte ha acabat amb la tramitació simbòlica a la UNESCO, en mans d'un gegant, de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat. En aquests moments, la Generalitat ha d'escollir quin patrimoni català defensarà davant el Consejo de Patrimonio Histórico d'Espanya, que, en el seu torn, haurà de decidir quina proposta presenta la UNESCO perquè la declari Patrimoni Mundial de la Humanitat. La FAP, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària 2015. La reunió ha servit per ratificar els membres que s'han incorporat a la Junta, la qual, recordem, ha sofert canvis en els darrers mesos. És, per exemple, el cas de Ramon Clariana, que s'estrenava com a president de l'organisme. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte la seva Assemblea General Ordinària al Casal Cívic de Can Aurell. La reunió ha servit per ratificar les persones que s'han incorporat a la Junta que ha patit canvis en els darrers mesos. Ramon Clariana s'estrenava com a president de la Federació en substitució d'Emiliano Martínez. L'Assemblea ha aprovat la memòria i el balanç econòmic del 2014 i el pla de treball i el pressupost per aquest 2015. Entre els punts de l'ordre del dia ha destacat la presentació d'un estudi realitzat sobre l'organització, coneixements i necessitats de les associacions de veïns de Terrassa. Ha aconseguit entrevistar en profunditat, fer una enquesta molt important, a 27 de les 37 associacions de veïns. Quasi bé amb un percentatge, 70% de federades, 70% de no federades que també han col·laborat. I llavors s'ha preguntat
sobre tots els temes del món veïnal, sobre quants socis tenen, quina estructura té la Junta, quina edat té el membre de la Junta, quants anys fa que el president forma part d'això i què és el que necessitarien. La FAB també ha presentat, a més, algunes resolucions. Ha assumit com a federació el Pacte Social de l'Aigua per Catalunya, ha presentat una moció sobre participació ciutadana i ha assumit també un manifest de la Taula d'Energia Terrassa. La sala d'assaig de l'Esbart Agarenc ha estat batejada com a Sala Pere Feiner. D'aquesta manera s'ha volgut retre homenatge a Feiner, personatge molt vinculat a la cultura popular i fundador, el 1958 de l'Esbart Dansaire del Centre Social Catòlic. Posteriorment es rebatejaria com Esbart Agarenc. Sala d'assaig Pere Feiner és el nou nom de l'espai on l'Esbart Agarenc realitza habitualment els assajos. Aquest dissabte s'ha fet la descoberta de la placa 11 dies després del centenari del seu naixement. Feiner va néixer el 31 de març de 1915 i va estar vinculat a la cultura popular des del 35 i no va ser fins al 1958 que va fundar l'Esbart Dansaire del Centre Social Catòlic que l'any següent es va rebatejar com Esbart Agarenc. No solament en moments difícils del propi esbart, del propi nucli associatiu del moment amb Pere Feiner, sinó també en els moments grisos i foscos del franquisme, on era molt difícil dir que les danses que es ballaven eren danses dels països catalans. I en Pere Feiner ho va fer, i ho va fer amb tots vosaltres, amb els que el van precedir. Va dedicar tota la seva vida a la cultura catalana, però molt per sobre de tot va ser un home compromès amb el nostre estimat Esbart. Ell va ser un fundador de l'Esbart, un mantenidor de l'Esbart, un home compromès amb l'Esbart fins a l'últim moment de la seva vida. Els dansaires del cos de dansa han interpretat l'Espunyolet del Berguedà en la nova sala ja batejada pel record Pere Feiner. Canviem de món, canviem de tema, volem dir. L'organització no governamental ONG Oberts al Món ha celebrat l'assemblea anual i una trobada de padrins. Han construït 11 escoles en diferents indrets de Guatemala i han donat més de 900 beques a nens. Mirant cap al futur, l'entitat segueix amb el projecte Cap Nen Sense Escola, buscant beques per a nens i nenes. L'Associació Oberts al Món ha celebrat aquest diumenge la seva assemblea anual per mostrar la marxa econòmica de l'exercici interior i presentar els projectes que s'han realitzat. Coincidint amb el desè aniversari de l'inici del projecte educatiu a Guatemala, s'ha fet també una trobada de padrins i col·laboradors. Han construït 11 escoles en diferents indrets del país i han donat més de 900 beques a nens. Mirant cap al futur, l'entitat segueix amb el projecte Cap Nen Sense Escola, buscant beques per nens i nenes i es plantegen poder construir més escoles. Oberts al Món compta amb un centenar de socis i gairebé un centenar de padrins, que són qui paguen les beques. Hem de seguir endavant, que estem molt animats en fer la feina perquè veiem els fruits que això ha donat. No és endebades, són gent molt pobra, els que estem ajudant. Aquests nens, si no... Nosaltres entenem que l'educació és una arma molt potent per millorar el món. Si aquests nens no tenen educació, doncs estaran com els seus pares, que són analfabets i no tenen feina, no tenen casa, no tenen vivenda, no tenen res. L'associació ja ha fet 9 viatges fins a Guatemala i aquest proper agost alguns membres faran el desè per comprovar de primera mà quines són les necessitats que té la població infantil. La primera edició de la Fira de l'Oliva s'ha fet aquest dissabte a Can Anglada. El temps ha acompanyat i molts terrassencs han pogut sortir al carrer. Diverses parades de venda d'oli, olives i productes derivats s'han instal·lat a diversos carrers d'aquest barri. Can Anglada ha acollit aquest dissabte la Fira de l'Oliva. El temps ha acompanyat i molts terrassencs han aprofitat per participar-hi. Al llarg dels carrers Sant Tomàs, Sant Cosme i la plaça de Can Anglada s'han instal·lat parades de venda d'oli, olives i productes derivats. Durant tota la setmana anterior s'han fet activitats dinamitzadores com tallers infantils, xerrades i concerts. Una de les activitats estrella ha estat el primer concurs i ruta d'etapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. 21 bars i restaurants del barri han ofert una etapa basada en l'oliva i l'oli i una beguda per 2,50 €. D'aquesta manera, Can Anglada ha convertit l'acte en un esdeveniment de ciutat. És una forma de dinamitzar el barri, sobretot és una forma de publicitar el barri, perquè aquest barri és un dels millors de Terrassa, i ve gent de fora, i a vegades
la gent pues, queda al centre, però cal que vinguin aquí perquè aquí és de referència en quant a la restauració. També es fa la Setmana de les Tapes i la veritat que també ha sigut un èxit perquè ve la gent del barri, però també gent de fora que volem que vinguin aquí. La fira consta de dues fases. Una que és la multisectorial dels comerços del barri, que hi ha de, pues, de roba, d'electrodomèstics, de menjar i tal, i la segona fase que és la destinada pues, a productes d'oliva, d'oli, d'embotits i productes artesans. La jornada també ha estat bona pels comerciants, que s'han mostrat molt satisfets de la resposta de la gent. Acaba de començar i està prou animat, vull dir que el dia també sembla que farà un bon dia, vull dir que contents d'estar aquí, a veure, esperem que la gent pugui conèixer el nostre oli, que li agradi i que venguem força. De moment sí, hi ha moviment, la gent està animada i no, la cosa pinta bé. Se ve que la gent està, ja està harta de quedar-se en casa. Fa molt bo, passa molta gent i anem fent. Hi ha molta competència, però bueno, cadascú ven el seu. La fira ha anat acompanyada, a més, de diversos espectacles culturals, com l'actuació dels Castellers de Terrassa o quadres de ball flamenc a la plaça de Can Anglada durant tot el dissabte. El Terrassa Futbol Club treu un valuós empat en el seu desplaçament al camp del Masnou, 2-2, i això que l'equip agrem anava perdent per 2-0. Després d'aquest resultat, el Terrassa és ara sisè a la classificació, a només un punt del play-off. Hem de dir que abans de començar el partit, els jugadors del Terrassa van fer palesa doncs, la seva indignació per no haver cobrat encara les nòmines que se'ls deu. El Terrassa Futbol Club ha tret un punt molt valuós de la seva visita aquest diumenge a Masnou. Els de David Pirri han empatat a 2 i es mantenen en la lluita pel play-off d'ascens. Són 600 amb 49 punts, a un només de la quarta posició que ara ocupa el Prat. El partit no ha començat bé pels interessos agarencs. En l'escalfament s'ha lesionat Matamala, substituint-lo Marc Vilajosana, i als 3 minuts han encaixat el primer gol maresmenc. Edu engalta un fort xut des de fora de l'àrea i la pilota va a l'escaire sense que Juanmi pugui fer res. El Masnou també ha estat castigat per les lesions i el seu capità, Eric Blasco, s'ha hagut de retirar als 6 minuts. El Terrassa pràcticament no ha generat perill en tota la primera meitat i amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Als 9 minuts de represa, el Masnou ha fet el segon gol. L'àrbitre assenyala penal de Ramon Marimón a Sergio Ginés, que el davanter local s'ha encarregat de transformar. David Pirri ha tret tota la pólvora que tenia a la banqueta donant entrada a Gallego i Montoro. El primer avís ha estat de Víctor Merchant, de falta, que poc després faria el 2-1. I pocs minuts després ha estat Montoro qui ha aprofitat una centrada de Diego per l'esquerra per fer l'empat. El davanter Garenc i Gallego han pogut fer el tercer pel Terrassa, però també el Masnou en els darrers minuts. En un ràpid contraatac dels locals, Juanmi ha salvat davant de Macay. Pienso que hemos regalado demasiado minutos. Demasiados minutos en los que ellos llegaban antes, con más intensidad, más predispuestos a poder el partido. A nosotros nos ha costado entrar, ellos iban quizá una marchita más y nosotros no hemos tenido la velocidad que teníamos en el juego. Y luego aparte era un partido para muchísima profundidad, sobre todo en la primera parte y ha sido todo lo contrario. Hemos hecho el equipo pequeño y el campo pequeño, no sabíamos aprovechar eso. Pero sí, más que contento con el resultado, contento con el esfuerzo, con el trabajo de ellos. I bueno, és important que sumamos. Toca ara el Sabadell ve a l'Olímpic. El partit es jugarà en la jornada intersetmanal d'aquest dimecres a partir de les 8 del vespre. Els jugadors del Terrassa Futbol Club, tal i com ja van avisar divendres, han dut a terme la seva primera acció de protesta abans del partit contra el Masnou. La pancarta amb la que han sortit al camp reflectia el malestar de la plantilla amb el propietari del club, Jesús Fernández, degut als incompliments d'aquest últim amb el pagament de l'última nòmina i mig. Si no es reverteix la situació aquesta mateixa setmana, tot indica que l'Ajuntament acabarà tancant els dos bars que gestiona el mateix Fernández a l'Olímpic. Alguns jugadors del Terrassa tenen ofertes per marxar equips de la primera catalana que s'estan jugant l'ascens a tercera, però el missatge dins el vestuari és lluitar fins al final per poder disputar el play-off. Sinceramente, soy muy optimista y pienso que se va a arreglar. El tema económico es otro tema. Yo en el tema deportivo yo estoy encantado. Y viendo el esfuerzo, viendo cómo entrenan y viendo con lo que proponen en muchísimas fases del partido, estoy seguro que al final el fútbol nos compensará. Y si no nos compensa este año, pues hay que luchar para otro. Pero no vamos a dejar el alma e intentar conseguirlo. Estamos unidos más que nunca
y vamos a seguir así hasta final de temporada, que es lo que hemos dicho dentro del vestuario. Y la plantilla hemos dejado un poco el tema apartado, lo hemos dejado en segundo plano. Ahora lo importante son los partidos que quedan hasta final de temporada y conseguir el playoff, que es lo importante. El equipo es una piña, tanto los jugadores, toda la plantilla con el cuerpo técnico, vamos todos en la misma dirección, en el mismo barco, y estamos a muerte hasta el final. Vamos a luchar, por playoff hasta el final, y bueno, ojalá consigamos meternos. En hoquei sobre herba, el cap de setmana ens deixava amb la nota positiva de l'Egara, que guanyava el júnior, mentre que el Club Deportiu Terrassa ja és virtualment equip de divisió d'honor B. Els del Pla del Bonaire, en les dues últimes jornades, lluitaran pel segon lloc. Per la seva banda, l'Atlètic empatava amb el Taburiente. El Club Egara ha guanyat aquest diumenge 2-0 al júnior i es manté en tercera posició amb 25 punts, els mateixos que té el segon, el Club de Campo. Quan queden dues jornades per al final de la fase regular, ratllats i madrilenys es jugaran aquesta segona posició perquè la primera ja és per al Polo. Els barcelonins han superat 3-0 un Club Deportiu Terrassa que pràcticament ja té un peu i mig a la divisió d'honor B. L'Atlètic, per la seva banda, ha empatat a 1 amb el Taburiente a Canàries. L'Egara ha dominat el partit davant dels santcugatencs, però no ha transformat aquesta superioritat en gol durant la primera meitat. Ha estat en la segona quan els de Patricio Kinnan han encarrilat el triomf. Guillem Fustegueres ha fet l'1-0 en el tercer quart, aprofitant una centrada de Josep Ferrés. La tranquil·litat per als del Pla del Bonaire ha arribat a 7 minuts per al final, quan el mateix Fustegueres ha convertit en gol un ràpid contracop d'Eduard Bosch. El primer cuarto nos costó un poquito, yo creo que fue más que físico, fue psicológico. Sí, veníamos de mucha tensión y bueno, era esperable tener un pequeño bajón. Por suerte fue de un solo cuarto y en el segundo pudimos mejorar y bueno, y tercero y cuarto ya jugamos como nosotros sabemos jugar. Diumenge a les Pedritxes, derbi entre Terrassa i Egara. Els de Quique Suárez estan obligats a guanyar i que el Taburiente no ho facin la seva visita a Sant Cugat per arribar amb opcions de salvació a l'última jornada. L'Atlètic rebrà el Complutense. I en hoquei herba femení, el Club Egara ja és quart i entra en llocs de play-off pel títol, mentre que l'Atlètic surt del descens. Les del Pla del Bonaire derrotaven el júnior, mentre que les de Can Sales remuntaven un 0-3 per acabar empatant amb la Universitat de Sevilla. El Club Egara ja és quart a la classificació, ocupant plaça en la lluita pel títol a la divisió d'honor femenina, després de guanyar el júnior 2-3 i veure com el Taburiente no passava de l'empat a 2 amb el Polo. Les ratllades s'han col·locat amb un 0-3 a favor. Maria Tost ha fet el 0-1 als 12 minuts, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. En el tercer període han arribat dos gols més de les del Pla del Bonaire. En un penal córner combinat, Carola Salvatella ha fet el segon i de nou Tost, de fort xut, semblava encarrilar la victòria angarenca. El júnior, però, ha reaccionat i ha estat a punt d'empatar en el darrer període. L'Egara, però, s'ha acabat emportant dos punts que poden valer una Final Four a falta de dues jornades per acabar la Lliga regular. Yo creo que llevamos una serie de finales, hemos ido enfrentando cada uno como una final y ahora la próxima dos no cambia en ese sentido. Tenemos la final contra Taburiente la semana que viene en casa y luego viaje a Valdeluz la semana posterior, con la cual son dos finales y tenemos que entrenar bien, prepararnos lo mejor posible y hacer todo lo posible para ganar esos dos partidos. Per la seva banda, l'Atlètic només ha pogut empatar a 3 contra el CUE, la Universitat de Sevilla, a Can Sales. El punt es pot considerar positiu perquè l'equip d'Oriol Fèlix surt momentàniament dels llocs de descens en perdre el tennis amb el Reial Societat. L'Atlètic s'ha complicat molt el partit, ja que al final del primer quart perdia 0-3. Florencia Norbis i Virginia González, amb dues jugades pràcticament idèntiques, han fet els dos primers gols de les andaluses. Norbis, en acció individual, ha fet el tercer pel Sevilla. Les groquinegres han començat a assetjar l'àrea visitant, però els gols no han arribat fins a l'últim quart. Cris Escudé, de revés, ha fet el primer. Dos minuts més tard, Carlota Freixa ha col·locat el 2-3. Ana López, de penal córner, ha establert la igualada per un Atlètic que ha tingut una última acció per emportar-se el triomf. Molt positiu, si hem de treure coses positives, doncs que aquest equip és el de la segona part, evidentment. O sigui, quan l'actitud o la confiança hi és, doncs, ostres, les coses són molt diferents. I està clar que de cara al tennis hem salvat un empat, que és un punt que també mirat d'una manera estadística ens va molt bé. Volíem la victòria, evidentment, però de cara al tennis està clar que no pot passar aquests primers minuts. O sigui, aquests primers minuts no es poden tornar a repetir. Tenis i Atlètic, empatats a 8 punts, es veuran les cares diumenge a Santander. L'Egara rebrà el Taburiente en la lluita per la quarta plaça.
Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la diada del local amb castells de set. Els blau turquesa començaven amb bon peu la jornada a la primera ronda després d'arribar a plaça amb un pilar de quatre caminant. La colla terrassenca ha compartit plaça amb dues colles més. Els castellers de Terrassa han celebrat la festa del local aquest diumenge amb una bona actuació al Raval de Montserrat. Els blau turquesa han començat amb bon peu la jornada amb un 7 de 7 a la primera ronda després d'arribar a plaça amb un pilar de 4 caminat. La colla terrassenca ha guanyat en confiança i ha plantat un 5 de 7 a la segona ronda abans d'arribar a la tercera. Ha estat llavors quan els castellers han intentat aixecar sense fortuna el 4 de 7 amb l'agulla. Ja en el segon intent l'han pogut descarregar i han acabat l'actuació amb un pilar de 5. La colla terrassenca ha compartit plaça amb dues colles més. Els moixiganguers d'Igualada han aconseguit un 2 de 7, un 4 de 8, un 7 de 7 i un vano de 5. Per la seva banda, els tirallongues de Manresa han tornat a casa havent plantat un 3 de 7, un 4 de 6 amb l'agulla, un 2 de 6 i un pilar de 5. Pierrot Teatre de Centelles ha guanyat el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest any s'havien presentat en concurs 46 obres, de les quals se n'han seleccionat 10 de finalistes. El jurat ha valorat la naturalitat, la sensibilitat i la interpretació dels actors i les actrius. La companyia Pierrot Teatre de Centelles és la nova guanyadora del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'obra Maria Rosa. La Sala Crespi ha acollit aquest dissabte la cloenda de la 41a edició d'aquest certamen. L'alcalde Jordi Ballart ha destacat la capacitat de reinventar-se i ha assegurat que és una lliçó de constància i servei a la ciutat. Aquest any s'havien presentat en concurs 46 obres, de les quals se n'han seleccionat 10 de finalistes. El jurat ha valorat la naturalitat, la sensibilitat i la interpretació dels actors i les actrius. D'aquesta manera, el trofeu Jaume Crespi, dotat amb 200 euros, ha anat a parar a la companyia La Dramàtica del Círcul de Badalona per l'obra Misteri de Dolor, i el premi Llorer d'Ègara, i dotat amb 300 euros, se l'han dut l'agrupació teatral del Casal de Calaf per l'obra El Nom. El primer premi, dotat amb 400 euros, ha estat per l'obra Maria Rosa i dirigida per Montse Albàs. Som conscients que s'ha fet una gran feina, de que s'ha treballat molt, sobretot amb els actors principals i també els secundaris, que la direcció, la directora, la Montse Albàs, doncs ha cuidat molt els detalls. Llavors, allà on hem anat fins ara, ens n'hem sortit prou bé, però esclar, un primer premi a Terrassa és important. Llavors, també ens ha sorprès i ens ha agradat molt. La companyia guanyadora, que celebra aquest any el 28è aniversari del seu naixement, apunta el treball i la creació dels personatges com la clau de l'èxit de la seva obra. Fa més de 100 anys que es va escriure Maria Rosa, i conservar-la avui dia i donar-li tot el... sense actualitzar-la amb el dramatisme que Guimerà la va escriure inicialment, penso que això també era un repte, però per altra banda també és una satisfacció. En l'acte de cloenda del Premi Ciutat de Terrassa s'han repartit més guardons. 4x4 de Granollers ha guanyat en la categoria de millor caracterització i l'agrupació teatral del Casal de Calaf s'ha emportat el Premi de Votació Popular. I us hem de tornar a parlar de la Seu d'Ègara, que acollia una nova sessió de racons de circ pels més petits. De forma gratuïta, nens i nenes han pogut gaudir de jocs aeris, cables d'equilibrisme, malabars o pilotes d'equilibri, entre d'altres. Fins ara, aquest esdeveniment de circ havia tingut altres escenaris, com per exemple el NACTEC. La Seu d'Ègara ha acollit aquest dissabte una nova edició dels racons de circ, que té per objectiu apropar les tècniques de circ a les famílies. De forma gratuïta, nens i nenes han pogut gaudir durant la tarda de jocs aeris, cables d'equilibrisme, malabars o pilotes d'equilibri, entre d'altres. Els més petits, com sempre, amb alguna predilecció. La que més, les acrobàcies, perquè sempre m'agrada girar i fer coses, i llavors també ens han fet pujar a sobre i coses així, perquè nosaltres ja anem a practicar amb circ a Terrassa, a tot d'assaig, i és molt divertit i ens agrada molt. La bola, perquè teníem que fer molt equilibri i era divertit. La que m'ha agradat més ha sigut els equilibris i les acrobàcies. És bastant difícil el cable, els altres dos ja em resulten bastant fàcils. La pilota i les acrobàcies. A mi les acrobàcies, les que has de saltar sobre la gent i baixar. Les acrobàcies són, a mi m'han agradat molt, i el fil per passar també dels equilibris. Pels pares també ha estat una bona manera de passar la tarda amb els fills.
La Seu és un lloc fantàstic per fer activitats, ja sigui religioses com també com un lloc per la ciutat, per compartir amb tots els ciutadans, siguin de la ideologia que sigui, no? I és un lloc prou bonic i l'espectacle visual és fantàstic com per anar a missa a les esglésies, com també per fer altres tipus d'activitats. En les darreres edicions, racons de circ s'ha celebrat al Centre Cultural, al NACDEC o al Centre Cívic Montserrat Roig. En aquest cas ha estat organitzat pel Tub d'Assaig 770 i ha servit per sumar-se a la promoció de la candidatura de la Seu d'Ègara per a Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. I acabem amb música. El nou grup terrassenc Doctor Prats ha presentat aquest dissabte el seu primer disc a la Sala Factoria d'Arts de la Rasa. El títol del treball és Patates amb peix. Ha estat el seu primer concert en directe que obre una gira amb més de 20 actuacions durant aquest estiu per tot Catalunya. Doctor Prats el forma Marc Riera a la guitarra, veu i promotor del grup. L'acompanya l'Oriol Cors a la bateria, Miqui Santamaria al baix, Ramon Figueres a la trompeta i Josep Rei a la guitarra. El nom de la banda vol ser una invocació a la festa. Doctor Prats. I amb Doctor Prats tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal, per internet, per les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que passin molt bona tarda de dilluns. A reveure.